Tres quarts de nou és el llibre que tanca la trilogia escrita pel professor i economista Antoni Argent, una publicació on l'autor ens convida a reflexionar sobre la situació política, econòmica i educativa del nostre país. Per explicar-nos millor, avui ens acompanya aquí, en el plató de Contraportada. Hola, Antoni, benvingut. Hola, gràcies. Com hem dit, aquest llibre, Tres quarts de nou, tanca aquesta trilogia que has fet en 2 anys. Aquí tenim els altres dos, Tres quarts de 8 i Tres quarts de 7. En 2 anys, Déu-n'hi-do, no, Toni? Sí, jo crec que és un treball força important i interessant el que he tirat endavant i ara el que faig és bàsicament difondre la trilogia sencera, perquè crec que escriure una trilogia és un esforç bastant enorme i més que res molt content d'haver tirat endavant aquest repte. Per qui no ho sàpiga, per qui no t'hagi vist abans, per què el títol del llibre Tres quarts de 9, Tres quarts de 8 i Tres quarts de 7? Bé, és molt curiós, més que res a vegades pensem en tota la història del llibre, els continguts, i potser l'últim que pensem és en el títol. Tres quarts de 7, tres quarts de 8, tres quarts de 9 sempre fa referència a lo mateix. És l'hora en la qual els protagonistes queden per prendre alguna cosa, per exemple, per reflexionar i parlar d'uns temes que al meu entendre són bastant interessants i més que res que parteixen del dia a dia. Perquè, com tu has dit, són temes molt interessants, el llibre és molt crític amb la situació actual d'Espanya i a més està escrit amb un llenguatge molt planer. És necessari llibres com aquest per entendre la situació? Jo crec que sí, perquè, per posar un exemple, en els últims 5 anys han passat tantes coses, tantes aberracions, per què no dir-ho, econòmiques, que jo, sincerament, a vegades m'esgarrifo de només fer una mica de recordar què ha estat passant aquests anys. Estem vivint unes retallades totalment injustes, hem viscut un rescat a la banca totalment innecessari més que res perquè els bancs són empreses i si una empresa no va bé, que tanqui, sincerament. Jo crec que, sincerament, els bancs s'han sanejat gràcies als impostos que hem pagat nosaltres i que pagaran en els propers anys i dècades els alumnes que tinc jo, per exemple, i d'alguna manera jo crec que hi ha coses que s'han fet molt malament, a part que s'ha fet una gestió totalment ineficient dels recursos i més que res per dir-ho d'alguna manera, que ens entenguin els que ens estiguin veient. Totes les oficines de Bankia són nostres, per exemple, perquè s'han rescatat aquests bancs, aquestes entitats, amb els nostres impostos, amb la qual cosa són nostres. Antoni, podríem dir que és un llibre políticament incorrecte? Totalment. El que passa que molts cops a la gent, sobretot a la gent de carrer, se'ls ha d'explicar les coses de forma que ho entenguin, per això el llenguatge és totalment senzill i planer, i d'alguna manera nosaltres rebem moltes informacions, jo diria que fins i tot rebem masses informacions, i segons com les interpreta la persona que les rep, doncs potser les interpreten de forma errònia. Jo el que he intentat és posar per escrit totes aquestes coses que han passat aquests últims anys perquè la gent sàpiga realment què ha passat. I jo crec que un dels col·lectius que més els interessa és els alumnes. Aquests alumnes que estan fent l'ESO o batxillerat han de saber què ha passat, més que res com deia abans, que els impostos que pagaran en les properes dècades servirà per pagar totes aquestes línies d'AVE deficitàries, tots aquests aeroports on no té recar avió i bàsicament ser conscients que podem posar un granet de sorra per intentar construir, jo diria, una societat més democràtica, més justa, més solidària i més generosa. Perquè tu com a professor coneixes més que ningú aquestes retallades en l'educació i ho has volgut plasmar en el llibre i has parlat d'elles sense embuts, no? I tant. Jo crec que a vegades la millor forma d'arribar a la gent és parlar clar, sense embut, com deies, i sent molt conscient d'aquelles coses que han anat passant, perquè en els últims anys, com deia, han passat moltíssimes coses i el que es tracta és de posar-ho per escrit en un llibre. Jo crec que l'objectiu s'ha aconseguit, s'ha posat per escrit moltes coses de les que han passat. Hi ha gent que m'està demanant a veure si ara vindrà el 3 quarts de 10 i malauradament, en principi, el 3 quarts de 10 de moment no vindrà. No vindrà perquè ara sí que és veritat que el que intentaré és que el màxim de gent possible pugui disfrutar amb aquests llibres i evidentment el 3 quarts de 9 acaba d'una forma molt crítica, sí que és veritat, més que res perquè hem de ser crítics si volem millorar el que està passant. A vegades criticar per criticar no serveix de res. Si critiquem per reflexionar i perquè la gent pensi ostres, és que les coses es podrien fer d'una altra manera, doncs endavant. Perquè tu a la frase has dit una frase, en el llibre hi ha una frase que és molt certa, que dius una societat educada i formada constitueix la millor garantia de progrés, per la qual mou-te, esforça't i espavila't. La meva pregunta és, Antoni, si l'educació és tan important, és bàsica en una societat, perquè el govern està retallant en ella, si hi ha una explicació raonable, no sé si la hi ha. Jo crec que no hi ha explicació per retallar l'educació i, a més, quan un govern
té com a prioritat l'educació i inverteix més. A vegades sempre es parla del cas finlandès, per exemple, en matèria educativa. Hem de pensar que Finlàndia inverteix molt més que nosaltres. Ja no vull comparar si ells estan millor o pitjor que nosaltres, que jo crec que les comparacions entre països en matèria educativa no es poden fer perquè ells tenen unes característiques i nosaltres unes altres, sí que és veritat. Però tot és la prioritat que tenim. Si un govern té com a prioritat l'educació, la sanitat, el que ha de fer bàsicament és no únicament invertir més, sinó demostrar que és important per ell. El que està clar és que en els últims 2 o 3 anys ha vist perfectament que la prioritat quina ha sigut? Doncs rescatar els bancs. Rescatar els bancs, més que res, perquè tots sabem també que hi ha contactes per aquí, contactes per allà, amistats per aquí, amistats per allà, i el que s'ha fet bàsicament és rescatar unes empreses que, a part del seu negoci, hem de pensar que moltes entitats que han estat rescatades han provocat, jo m'atreviria a dir, una de les majors estafes que hem estat visquent en el nostre país, que són el tema de les estafes de les participacions preferents. Això és una estafa com una casa, és una estafa i pràcticament no s'ha fet res al respecte. Més al contrari, aquella entitat que va estafar a més gent és la que ha aconseguit més diners. Jo per això, quan una societat en la qual passen tantes coses anormals, es normalitzen aquestes coses, jo per això, a mi, el que m'estranya a vegades, el que m'estranya és que no hi hagués crisi. Portem 5-6 anys que es parla només de crisi econòmica, de crisi. Jo em plantejo crisi econòmica o estafa econòmica, perquè més que res, els culpables d'aquesta crisi o estafa econòmica que han anat a la presó. Perquè tu parles molt de conformisme, no? Dius, per exemple, expliques un cas molt interessant, que és que al juny a Brasil van pujar els preus del transport públic i la gent va sortir al carrer. En canvi, dius que aquí solament la gent surt al carrer quan guanya la Roja o el Barça. Llavors, hi ha un problema de conformisme, és un problema crònic el que està passant aquí? Jo crec que sí. Conformisme i fins i tot jo diria por. Por a no expressar el que sentim, a no dir el que pensem. Jo crec que quan una societat té por de parlar clar és quan tenim el que tenim. Jo en el llibre, a mi a vegades em diuen no, és que ets un professor famós. No, jo no soc famós, jo soc valent. Valent d'escriure aquests llibres i d'intentar explicar i que la gent entengui què ha estat passant aquests anys. També és veritat que hi ha un fort component de crítica, com molt bé has dit, però la crítica bàsicament és perquè reflexionem i tinguem molt clar quin és el nostre paper com a ciutadans. Perquè jo no em considero únicament ciutadà quan cada 4 anys vaig a votar, ni parlar-ne. Jo soc ciutadà cada dia i tinc molt clar que els meus alumnes, abans que res, són persones, són ciutadans i no són consumidors. I com a tals han de conèixer totes aquestes realitats que hem estat vivint aquests anys. Perquè el llibre 3/4, el fil conductor va a través d'uns personatges que han acabat la seva carrera, que estan buscant la seva feina i els salaris són precaris, no troben feina. Llavors, som una generació perduda? Jo diria que no. Jo crec que no ens podem considerar com una generació perduda, i m'incloc també, sinó jo diria una generació endeutada. Una generació en la qual ens han enganyat, per exemple. Una generació en la qual no s'ha confiat prou en nosaltres. I d'alguna manera, ara estem veient que hi ha altres països... Però érem una generació més preparada, en principi. Sí. El que passa que una cosa és tenir títols universitaris, per exemple, i una altra cosa és ser persones formades personal i psicològicament. Podem tenir persones que tenen 3 carreres i 4 màsters i potser estan a l'atur. I una persona que no té estudis té feina. Jo crec que hem de diferenciar molt el component de tenir títol, el que jo dic el procés de tenir títols, la titulitis, parlant clar, i el fet de ser persones que volem posar el nostre granet de sorra a la societat. Jo em definiria com una persona inquieta, d'alguna manera que també intento posar aquest granet de sorra, perquè tots siguem conscients del que està passant i, sobretot, per dir que el més important no és tenir títols. El més important és estar formats, però tenir la voluntat també d'intentar canviar aquelles coses que al nostre entorn no funcionen, i que n'hi ha moltes. Jo, per això, convidaria a tothom a llegir aquest llibre, i ara jo crec que, ara que venen festes de Nadal, sempre tinc aquesta frase que diu: per Nadal, un bon llibre solidari de regal, més que res per fer una mica de màrqueting, i que sobretot tant els més jovenets com els que no són tan joves puguin disfrutar d'aquest gran llibre. Perquè, a més, aquest llibre, com tu dius, està escrit amb un llenguatge molt planer i també té unes vinyetes, uns acudits, no sé si des de càmera es veurà molt bé, fets per Andreu Faro, que expliquen molt bé tota la situació, estic anant al revés, perdona, tota la situació de manera més entretinguda, que expliques molt bé, fas una crítica bastant important a tot el que està passant de tema de corrupció, de bancs, d'educació, i a més
és un llibre solidari, no? Sí, sí. A veure, els dibuixos que comentaves de l'Andreu Faro, l'Andreu Faro és un professor també de secundari, dibuixant de les Terres de Tarragona, molt conegut allà, i ell ha col·laborat en cadascun dels llibres de la trilogia, més que res perquè jo crec que una imagen vale más que 1000 palabras. I en principi també agrair perfectament la col·laboració de l'Andreu perquè tot aquest missatge que hi ha en el llibre es pugui difondre. I llavors també les seves vinyetes és que són molt divertides i també són crítiques, però més que res jo crec que entre la part gràfica i la part de text jo crec que fan un material molt ben treballat, diria jo. Per altra banda, hi ha aquesta part solidària, que diria jo, més que res perquè els diners aquest cop van destinats al Centre de Persones Sordes del Maresme, més que res perquè fa 3 anys enrere vaig iniciar un projecte literari solidari d'entregar els diners que s'obtinguessin de la venda del llibre a diferents entitats, i en aquest cas és aquest Centre de Persones Sordes del Maresme. Amb el llibre 7:45 jo em vaig comprometre a donar els diners a Mans Unides, a la Delegació de Vallès Oriental, i avui porto el que és el diari, el 9-9, Delegació de Vallès Oriental, que més que res jo crec que les promeses s'han de complir, és a dir, jo crec que una promesa, si no es compleix, no és promesa, i jo crec que hi ha alguns col·lectius que n'haurien d'aprendre de què vol dir fer una promesa i llavors complir-la, més que res perquè l'actual president del govern m'ha dit que no pujaria els impostos i els ha pujat. Jo crec que no es fan bé les coses, ni molt menys. Per això jo crec que col·laborar amb aquestes entitats, d'alguna manera, el que ens fa és una mica, o el que em fa potser és retornar aquell aspecte humà que a vegades oblidem. Jo crec que la persona, abans que res, és persona, i llavors hi ha el component material. Sí que és veritat que hi ha un tema de diners pel mig, però és que a vegades jo crec que els diners bàsicament són diners, no són res més que això. I tenint en compte, i ara aquí com a economista puc dir, que el sistema capitalista s'ha esgotat, i no es canvia perquè de moment no hi ha cap alternativa. Però sí que és veritat que el sistema capitalista ha fet molt de mal a la nostra societat, n'està fent encara de mal, i jo crec que fa falta un canvi, altrament dit, revolució. Doncs, Toni, moltíssimes gràcies per fer-nos reflexionar, per explicar-nos aquest tercer llibre d'aquesta trilogia que els tenim aquí, 7:45, 7:45 i 9:15. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.